des del casal el que fem és acompanyem a famílies en situació de vulnerabilitat. Ho fem a partir d'accions més educatives o socioeducatives, depèn del servei i del projecte. Treballem amb famílies i infants des dels 0 anys fins als 18 joves i després amb famílies amb adults. Fem acompanyaments des de suports a l'estudi per continuïtat formativa, des d'un treball més d'activitats i lleures educatius, des d'un acompanyament a les seves complexitats o dificultats socials amb les que es troben, sempre no, conjuntament amb altres agents de la xarxa, no, que són referents familiars. També fem serveis en família, vale? Uns espais on les famílies es poden trobar, es poden recolzar, poden enxarxar-se, no? Poden trobar un espai també de cura, no? Per poder també, no, sortir, no, de les problemàtiques que estan visquent a casa. Treballem amb infants menors de 0 a 3 anys, amb espais d'estimulació també, i amb les seves mares, i amb infants de 6 a 12 i de 12 a 16, no? Els donem un espai com de seguretat, no? De protecció, on poden venir cada tarda, 3 hores amb nosaltres, i aquí fem diferents espais, des d'una possibilitat d'autocura, de gestió emocional, de treballar entre iguals, de poder tenir un espai de continuïtat formativa, de poder garantir també un espai d'activitats físiques, hàbits més saludables, berenars. I després també fem acompanyaments itineraris sociolaborals també per persones que estan en recerca de feina i que necessiten un cert acompanyament per poder fer aquesta recerca, no? Afrontar-se al mercat laboral no és tan fàcil.